Fa ja 4 anys en què vam aprovar la Carta Municipal en el seu tram estatal, i nosaltres avui el que volem fer és una proposició d'impuls a l'aplicació de la Carta, d'impuls a que sigui de plena aplicació aquesta Carta i sobretot el tram estatal. Nosaltres volem que es reconeixi d'una vegada la urgència de que Barcelona participi de manera determinant en la gestió de les infraestructures, en un moment especialment important pel que afecta a l'aeroport, amb la T1, pel que afecta a Renfe Rodalies, que és una aposta important per la nostra ciutat. Segona, nosaltres necessitem que es desplegui d'una vegada la justícia de proximitat. Aquest és un aspecte que en el seu dia, quan vam aprovar la Carta, es va dir això no ho posem en la Carta, però Trias estigui segur que això anirà endavant ja, i portem 4 anys des d'aquell moment. Nosaltres necessitem la necessitat de concretar la cessió d'impostos estatals a fi i efecte que l'Ajuntament de Barcelona tingui un bon finançament, i nosaltres necessitem exigir a l'Estat que posi els diners que ha de posar perquè tinguem els diners necessaris per donar resposta a serveis que s'ha compromès l'Estat que donem i que donem nosaltres, com és tot el tema de la dependència. El tema de la dependència, que l'Estat no hi posa els diners i al final els que trenquen els plats trencats són a nivell de la Generalitat i els ajuntaments, que som els que hem de donar la prestació, i d'una vegada nosaltres hem d'exigir que hi hagin aquests diners, no? I nosaltres hem de ser capaços d'això, demanar-ho amb insistència, i per això nosaltres instem a l'alcalde de Barcelona a intensificar el ritme de les negociacions amb el govern de l'Estat perquè aquests punts siguin aplicables. Creiem sincerament que no ens podem permetre estar, dubitatius. Hem de ser capaços d'anar, d'exigir, d'obligar que el govern de l'Estat d'una vegada doni resposta a tots aquests punts, no? Se'ns pot dir, escolti, això s'ha de fer d'aquesta manera, s'ha de fer d'aquesta altra. Bé, escolta'm, negociem com es fa, no? Però jo crec que hi ha d'haver un calendari clar, hi han d'haver uns punts claríssims i hem de ser capaços que això s'apliqui ja a la ciutat de Barcelona. 4 anys no són pocs anys, són molts anys, i en aquests 4 anys aquestes coses haurien d'estar suficientment clarificades.